Shalom. No ens agraden els intermediaris, sobretot quan es tracta de la nostra relació amb el Creador. Ens agrada més la connexió directa, perquè els intermediaris no sempre són capaços d'expressar les nostres necessitats. A vegades no entenen els nostres problemes, no acaben de captar les dificultats que tenim a la nostra vida, amb les males tendències o amb el llast que ens impedeix seguir endavant. Però a vegades és just al revés. El nostre problema és tan greu que hem de mestrar una persona externa que ens ajudi a sortir de l'embull en què hem caigut. Un bon amic que se preocupa pel nostre benestar i que té les solucions als nostres problemes. Igual que sabem acudir a un metge quan tenim una malaltia, o que sabem anar a un bon mestre quan tenim una qüestió greu a la que no sabem trobar una solució. Aaron havia demostrat des del començament de la seva empatia cap al poble d'Israel mentre encara era en Egipte. Havia ajudat a la gent a mantenir una moral alta enmig dels infortunis de l'esclavatge, els havia animat amb la paraula divina que ell rebia abans de l'arribada del seu germà Moshe. Després, en el greu cas del vedell d'or, Aaron s'havia implicat a favor del poble, ple d'empatia per la gent que havia pecat. Això el feu digne de ser l'intermediari. Serà l'encarregat de fer les nostres ofrenes al temple, però també d'ensenyar-nos el bon camí, de com hem de fer per rectificar després d'una caiguda. Un servei que només una persona plena d'amor podrà fer. Shalom, shalom.